Un equip mèdic de l'Hospital Sant Joan de Reus ha realitzat aquest dimecres dues operacions de genoll assistides per un robot. Es tracta de les primeres d'aquestes característiques que es dona a terme a la demarcació de Tarragona. Totes dues intervencions han estat una artroplàgia total de genoll assistida per robot, que és un procediment quirúrgic altament efectiu per a pacients amb artrosi de genoll simptomàtic en etapa terminal. Aquest consisteix en la substitució total de l'articulació del genoll per una pròtesi. L'ús de robots facilita el posicionament de l'implant i la col·locació de la peça amb menor traumatisme dels teixits tous.